Hola, em dic Víctor. Hola, em dic Sergi. I anem a parlar del tema dels esports. Per què fes pot i fes el mig? Jo parlaré del futbol i del tenis. I jo del bàsquet i de la natació. El futbol és el futbol que juga amb les equips. Un equip té que intentar marcar l'altra porteria i el porter lo té que de que para la que para. A més dels jugadors tenim els àrbitres, que són molt importants, perquè si veuen un comportament, piten, per exemple, piten perquè n'hi ha un penalti, una falta, etc. A Barcelona n'hi ha un equip que es diu Barça. I aquí tenim el Messi. Va néixer a Argentina. I el públic és molt important perquè anima. El bàsquet és un esport d'un equip. A cada equip hi ha 5 jugadors. I la pista té que ser de fusta. I es té que ficar a la cistella de l'adversari defensada per al contrincant. La pilota, clar, respectant les regles del joc. La pilota té que ser esfèrica. Porten pantalons curts i samarreta molt curta, de tirants. Aquí tenim un jugador dels Lakers que es diu Kobe Bryant. El tenis és un esport que juga amb una pista rectangular com aquesta. Es juga amb una raqueta i amb moltes pilotes, amb camiseta de tirants i bambes de tennis i acostumadament es juga amb la camiseta blanca. Aquí tenim el Rafa Nadal, que és molt bo. N'hi ha un model, que és el tenis taula, que diuen que es diu ping-pong. Es juga amb aquestes raquetes i una pilota més petita que aquesta. Este que és com el tenis, però amb taula. Este té que donar un bot aquí i té que marcar punt. La natació és un esport olímpic. És el mètode on es desplacen els éssers vius. I aquí hi ha 4 estils de natació: crol, braça, esquena i papallona. El més ràpid dels 4 és crol. I aquí ja es necessita un traje de bany, un gorro i unes gafes. I aquest és el famós campió David Merckx, que ha guanyat moltes medalles. I aquí és la nostra exposició. Espera, ara. Voleu una pregunta? Els arbitres poden vestir de molts colors? Sí. Abel. Els arbitres també poden portar samarretes de màniga curta, no? Sí.